Paraules i paraules, i només paraules. El teu cos tremola sota l'embat vocàlic i, abrupta, una consonant ara s'endinsa fins al tall per deixar-hi la seva rudesa. Tu tremoles com aquella corda d'on pengen assassins i per les nits cerques la mandràgora d'un foll desig imaginari i molt antic. I, gota a gota, les paraules alimenten l'accident de les frases i entre els llençols maculats intento oblidar la teva pell.